l'estat espanyol i francès, que des de fa més de 300 anys intenten esborrar la identitat del nostre poble. Treballem per la nostra emancipació nacional, per així construir un país al servei del poble treballador català. Reivindiquem la necessitat d'acabar amb el sistema capitalista i la seva injustícia mundial. Per això apostem per la construcció del socialisme, el qual ens ha de conduir a una societat sense classes ni opressions de cap tipus. I la lluita feminista contra l'opressió personal i col·lectiva, que suposa per a totes les persones el sistema patriarcal basat en el domini de l'home sobre la dona i dels valors preconcebuts com masculins per sobre dels altres, així com la discriminació per opció sexual o model de vida. També considerem com a propis la lluita ecològica, per un habitatge i un treball dignes, la lluita antifeixista, per l'educació pública i popular, l'anticlericalisme i la societat internacionalista. Si vols sumar-te a la lluita a la barra, contacta amb algú de nosaltres a la barra o envia un correu a lleida@arran.cat. Jove, organitza i te lluita a Barran! Visca la terra! Visca la terra! Visca la terra! Visca, visca, visca! Visca, visca, visca! Visca terra lliure!